Doncs jo crec que avui tindré més feina a la presentació de la convidada que el vídeo que podem fer, perquè ella és la Teresa Costa Gramunt, innombrables premis, és poeta, bàsicament poeta, i quan escriu escriu prosa poètica, col·labora amb molts diaris, entre ells el Núvol, l'Eco de Sitges, l'Eix Diari, els anomeno tots els diaris. Ha estat també presentadora de Canal Blau, ha estat presentadora de televisió, vull dir, és una persona que jo... I després és una cosa molt curiosa, que és dissenyadora d'exlibris, en té moltíssims de dissenyats. És una persona curiosa, la Teresa, curiosa, i que jo sempre li he preguntat: Teresa, com tu fas per fer tantes coses? Bé, ho puc fer ara, diguem, que ja tinc una certa edat, però com tu saps molt bé, en l'època de criança això és molt difícil. Això és impossible, sí. Jo dibuixar, diguem-ne, exlibris sí que ho feia professionalment, però com vaig voler, diguem-ne, posar-me a escriure de manera, entre cometes, professional, amb ganes de publicar, vaig esperar que els meus fills tinguessin entre 12 i 13 anys, que ja no m'estiressin les faldilles, que és el normal que fan les criatures, no? Que reclamen la mare. Em vaig esperar, això els hi passa a moltes dones. Dic això perquè és important que ho diguem. La gent es pensa que tot això és brodar. No, no és brodar, és complicat i difícil. El que passa és que a mesura que van passant els anys, anem agafant una miqueta més de temps. Abans potser només era una hora al migdia, després ja van ser 2, després ja van ser 3, i al final ja, quan els fills són grans, ja no necessiten tant de la mare, fan la seva vida i aleshores es casen, tenen fills, etc. Llavors és quan nosaltres tenim molt més temps. Jo ara tinc temps, això que és el regal el gran regal per mi també. Exacte. Mira, no puc estar més d'acord amb tu. I he pensat una cosa. Bueno, jo quan aquella de Unidas Podemos, la Carolina Vescanza, va entrar amb el seu fill, d'això jo vaig destapar una ampolla de xampany. Clar. I me la vaig veure, de cava era cava, i me la vaig veure amb mocs i llàgrimes. Vaig pensar, no hi ha visibilitat. I quan parlen de l'LGTBI, de JKFMN, penso, sí, però no posen la imatge de la dona amb el fill, que també és un individu, perquè la dona amb el fill és important. Les dones ens hem hagut de desprendre, jo he treballat tota la vida i ha sigut una cosa dolorosa, és terrible, i això que tu dius és la veritat. Hem hagut de compaginar les dues coses i s'ha fet difícil. I s'ha fet difícil. Ara no tant, Ara no tant, perquè els homes col·laboren. Aquesta és la paraula. Jo tinc 3 fills i col·laboren a casa. Jo ho veig, col·labora. Abans, no, a les nostres èpoques no t'esperis, res. I aleshores això ha dificultat, diguem-ne, tota una generació d'escriptores que si no han tingut, diguem-ne, ajuda externa, diguem-ne, molt sòlida, doncs no s'ha pogut fer, perquè escriure demana temps mental. Exacte, no és el temps que tu escrius, és una altra cosa. Demana temps mental. Aleshores jo vaig començar, diguem-ne, a escriure de manera més o menys amb ganes, això que et deia de publicar, cap a 38-39 anys, és a dir, ja era una dona feta. Aleshores, què passa? Passa que la gent de la teva generació, la meva, la teva, dels anys 70, ja molta gent ja ha fet la seva feina. I aleshores jo començava. Sí, senyora. Això encara és un camí més dur. Això no vol dir que no es pugui recuperar, Jo l'he recuperat i molt, perquè a hores d'ara ja tinc gairebé una 50ena de llibres publicats. Això que deies tu, entre poesia, narrativa, prosa poètica, memòria, biografia... He fet moltes coses. I tots els articles que vas traient aquí i allà i que estan ben fets i fets a consciència i que estan molt ben fets, vull dir que realment jo llegeixo a Núvol. És una escola d'escriptura l'article, Sí, és una escola d'escriptura. Però de veritat, perquè clar, el diari et dona un espai. Tens raó. I dius, bueno, jo ara vull dir tot això amb tantes paraules. I a sobre que això sigui un artefacte no només d'informació i d'opinió, sinó també literari. Jo això m'ho miro molt, perquè a vegades penso, llegint altres articulistes, penso,
Això, si algun dia aquesta persona ho vol arreplegar, com feia l'Eugeni d'Ors, que construïa els seus llibres en base als articles que vas escriure l'altre dia sobre l'Eugeni d'Ors, sí. Hi ha molts articles que no s'aguanten, és a dir, el temps no els aguanta. El temps no els aguanta, exacte. I has de pensar en la posteritat. Exacte. Jo això hi penso que tingui alguna cosa, no només del temps actual, sinó que es pugui relacionar amb coses que ja han passat i sobretot que hi hagi punts de referència de reflexió. És a dir, l'escriptura com un espai de reflexió, de memòria, artístic. És a dir, l'escriptura pot ser moltes coses. I jo procuro posar-hi una mica de tot en cada article que faig, perquè crec que és importantíssim no només que quedi, sinó que a més allò com un dibuix quedi ben fet, és a dir, com un ex-libris escrit, per dir-ho així. Com un ex-libris escrit, sí, és a dir, és com una escultura que te la puguis mirar de totes bandes. Exactament. Una escultura, quan fas el tom, ha d'estar ben feta. Jo tinc experiència, jo he fet escultura amateur, no? Vull dir, he anat d'això a concursos de metges artistes i he fet escultura amateur, però després, quan em vaig decidir per escriure, que va ser l'any 96, amb allò del premi que tu també tens, Eugeni Molero, les històries de malalts, ara tornaré a publicar, doncs després ja no vaig poder perquè la medicina és absorbent, sí, és impossible, i després em vaig plantejar si posava tota l'energia a fer escultura o escriure, i vaig decidir-me per escriure. Jo també, al final també, és a dir, jo faig algun ex-libris, que per cert, ara estic fent, que ja fa temps que les faig, perquè les faig estonetes a l'estiu, que és quan tinc més temps per fer-ho, unes memòries de tota l'època meva, diguem-ne, com a ex-librista professional. Ara em faig un de tant en tant, perquè també em vaig decidir per l'escriptura, perquè me'n vaig adonar de la dificultat d'escriure i vaig pensar que des del punt de vista de creixement personal em resultava, diguem-ne, més efectiu el repte que no pas el que ja sabia fer. Jo davant del paper no sé què faré mai, i això sempre és la gran descoberta. És a dir, a través del paper pots reflexionar, a través del paper pots fer memòria, a través inclús pots explicar-te. Jo tinc alguns textos que són autobiogràfics totalment, que es necessita molta creativitat per escriure, diguem-ne. Jo la meva novel·la, que no és que sigui autobiogràfica, però que és la de la dona dels anys 60, no la vaig poder fer i vaig anar cap a la dels indianos. Doncs, bueno, jo ja me la llegiré i ja miraré a veure, perquè, clar, sempre hi ha algun punt. Mira, hi ha un professor de literatura que jo vaig tenir quan tenia molts pocs anys, que sempre me n'he recordat perquè després m'ha servit a l'hora d'escriure. Ell deia sempre que escrivíssim sobre allò que coneixíem, si més no una mica, i si no, documenta't. Aquí tens a Daniel Defoe escrivint el Robinson Crusoe des d'una habitació. Sí, d'acord. Jo crec que també has d'escriure sobre els teus somnis. Sí, home, però els somnis també són veritat, eh? Sí, jo per exemple hi ha una part dels somnis que no... He escrit una cosa d'una... El Blai, que és una novel·la d'indianos, que he tingut la sort, gran sort, de ser part de la xarxa de municipis indians. Ara em vaig a Begur, Torredembarra, vam fer a Sant Pere de Ribes. Doncs jo d'això de la navegació no en tenia ni idea. Però cada vegada que escrivia sobre el mar me n'anava al far, perquè hi havia com una força que m'atreia. Sí, però llavors això és el que comuniques a través de la literatura, és a dir, allò que està molt pensat i molt viscut, quan ho trasllades al paper, allò té una força increïble. Sí, per descomptat.
per descomptat, sí. L'altre, doncs bé, documentes bé, i llavors, doncs bé, no pots... Sí. És igual, com quan escrius un article també t'has de documentar a vegades, moltes vegades. Sí. Però documentant-te et serveix, diguem-ne, de suport d'allò que vols dir, de la idea que vols donar i del sentiment que vols traslladar. És a dir, a vegades necessites amb un article també arrencar la persona de la seva comoditat, no? I fer-la pensar una mica. Tu diràs, si no, de què? Aleshores, això per mi té molt atractiu. Té molt atractiu i llavors és com... I a més, nosaltres, les dones que... Les dones hem de dir tot. Jo crec que hem de dir tot. Ens hem d'expressar... Ens hem d'expressar, perquè aquí la gent, jo ho veig amb molts homes que no saben de la feminitat. Saben de la mística de la feminitat, no? La mística de la feminitat. És impactant, és terrible, això és la secció femenina, no? És el que saben. Clar, exacte. Vull dir, estigues calladeta, el teu home no sé què, el teu home no sé què, però tu no saben el que és una dona, no ho saben. No, per això ho hem de dir. Ho hem de dir. Hem de dir, és a dir, hi ha un ventall enorme perquè cada persona és un món i cada dona és un món. És a dir, no hi ha una sola manera de ser dona, hi ha moltíssimes maneres de ser dona. Moltíssimes, i penso una cosa, el psicoanàlisi no pot ser fins que les angleses no es posen a escriure. Exacte. Jane Austen, totes aquestes, vull dir, les Bronte, no haguessin pogut, perquè els homes escrivien sobre gestes, no escrivien sobre la quotidianitat, i no hagués pogut ser, si no s'haguessin posat a escriure les dones, Freud no hagués nascut. Perquè una cosa és fruit de l'altra. Una cosa és fruit de l'altra, vull dir, és una evolució, no? Exacte. Una cosa és fruit de l'altra. Ara estem fent passos de gegant, jo crec, a vegades anem enrere, però fem passos de gegant. Fem passos, sí. I la realitat és que el que ens hem perdut difícilment ho recuperarem, però sí que és veritat que amb les noves generacions, que hi ha més, diguem-ne, interès intel·lectual pel benestar de tothom, aleshores el benestar de tothom és tothom. El benestar de tothom és tothom, però és que és tot el planeta. Clar. És tot el planeta, allò que parlàvem de les dones afganes, que això és una bufetada terrible per les dones. Evidentment, per totes les dones. Per totes, perquè a més les dones afganes, com totes les dones d'Orient, tenen també una manera de viure l'existència fruit de les seves cultures i de les seves religions, etc., que a nosaltres ens interessa. Ens interessa saber, a tots, a totes, ens interessa saber què pensen, com senten, com ens podem ajudar els uns als altres en el sentit de dir, bueno, allà on tu, diguem-ne, doncs hi ha tota una sèrie d'elements que no coneixes i que per mi és un altre món i a la inversa. Aleshores, tot això ens interessa molt perquè el món ara se'ns ha fet molt petit, però és petit. És una boleta. Exacte. És una boleta. I aleshores... La millor manera, diguem-ne, de conviure és conèixer. Sí. I per això ens agrada tant viatjar. Per això ens encanta. Jo he fet viatges per Àfrica, motxilla, amb la motxilla... A mi m'agrada molt escriure també sobre viatges. A mi també, jo també... Perquè penso que, i a vegades ens hi hem trobat, és a dir, 2 o 3 persones fer el mateix viatge i cadascú explicar-lo d'una manera diferent. Perquè, clar, és sempre des de la pròpia biografia, des dels propis referents, des de la pròpia cultura, des de... Qualsevol cosa, qualsevol escena, te l'explicarien. És el Rashomon. Exacte. El Rashomon, la pel·lícula que són 4 històries que no tenen res a veure, explicades per 4 persones diferents. Exactament, doncs és això. I els llibres de viatges m'encanten. I és una de les coses que penso que també és un espai, les pioneres, doncs, bueno, l'Alexandra David Neal, no?, que va anar fins allà al Tibet, no? No, i després la de Maria Zaf. Aquests llibres de viatges escrits per dones, jo crec que és una aportació a la cultura universal importantíssima. La poesia escrita per dones també ho és. També, efectivament, perquè és, diguem-ne... És una altra cosa. És una altra cosa. És molt diferent, no? I aleshores, per molt que nosaltres estiguem, entre cometes, intel·lectualitzades i hàgim entès molt bé, diguem-ne, el món
patriarcal tal com està format, precisament perquè l'hem hagut d'entendre, perquè si no com hauríem pogut viure en aquest món sense entendre'l, per poder-nos a vegades salvar de segons quines coses. Aleshores penso que aquesta aportació, diguem-ne, aquesta visió del món a través de la nostra vivència enriqueix, diguem-ne, el patrimoni universal de la literatura. Totalment. No, és que abans estava coix perquè era la meitat de la humanitat la que escrivia, l'altra estava vetada. Sí, és això. Molt diferent. És molt diferent. Completament diferent. Sí. I allò que deies de la psicoanàlisi, és interessant les dones que van estudiar psicoanàlisi, perquè el Freud va tenir diverses alumnes. La filla de Freud, Anna Freud, per exemple, és molt interessant Anna Freud. Molt, o la Lu Andrea Salomé, per exemple, també. Que és una escriptora molt desconeguda i que jo crec que hauríem de reivindicar com a escriptora, com a pensadora i com a psicoanalista. Com l'Anaïs Nin, per cert, també. L'Anaïs Nin. Sí, a mi l'Anaïs Nin tinc sentiments trobats. Hi ha algunes coses que tinc sentiments trobats, però tot i així va obrir camí. Va obrir molts camins. Sobretot en l'escriptura del diari, que ella el converteix en literatura. Això és interessant. Sí, és molt interessant. Doncs molt bé, Teresa, moltes gràcies. I estic encantada, jo crec que ha sigut una conversa molt interessant i jo crec que la gent, els que miren el canal, estaran molt contents de veure't, perquè tu estàs a tot arreu, ets omnipresent. Molt agraïda per la teva conversa, per la teva invitació i, en fi, molts d'èxits amb aquest nou espai que has creat, que jo trobo que és interessantíssim, per donar-nos veu, que és molt important. Això és molt important, sí. Molt important. Gràcies, Teresa.